Hola, nens i nenes. Mireu, avui us vull proposar una activitat per veure com són de saludables els aliments que teniu a casa. Us proposo que els digueu al pare i la mare que es baixin una aplicació al mòbil que es diu Yuka. Mireu, ho he escrit aquí, Yuka. Quan la tingueu baixada en el mòbil, es tracta d'escanejar el codi de barres dels aliments per saber com són de saludables, si són molt bons, si són pobres o si són dolents. Mireu, jo us ensenyo com es fa. Ja m'he baixat l'aplicació en el mòbil. Sabeu què és un codi de barres? És aquest codi, a veure si en trobo un de ben gran, és aquest codi que es veu aquí, que estan tots els productes, que són unes barres amb uns números. Jo escanejo amb el mòbil, poso el codi de barres aquí en el requadre i em surt que l'arròs integral és excel·lent, fantàstic. En canvi, si poso el Nesquik, busco el codi de barres i em diu que és dolent. És de 100 és 0. Què podem fer amb aquests aliments? Els podem mirar i ja està, o fins i tot els podem classificar, els que són molt bons, els que són pobres amb els que són dolents. Anem a veure, per exemple, la xocolata. La xocolata, a veure què em dirà... I em diu que és pobra, no ho sé. Aquesta és xocolata negra, no sé la xocolata llet o la xocolata blanca. Com serà? Doncs mira, us animo a que busqueu en els vostres productes com són de saludables, molt bons, pobres o dolents. Vinga, fins aviat!